El dia revolt. Fes batre de nou el cor que s'enuja. Per cel, terra i mar, emporta't amb folles comès a la vida blanyent. Oh, dia revolt de sol i de pluja, oh, dia esquinçat de sol i de pluja i de vent. Qui sap si seran amargues o pies tes deixes. Hi ha ocells que t'afronten i d'altres que fugen als nius. Les frondes, el cel, la boira, la gorga, les bruixes mateixes no saben si plores o rius. Potent, en la nau abats el cordatge, regires la vela rompuda, trontolles els arbres del cim a l'arrel i menes quadriga que va a la batuda dels núvols de flama que munten a l'era del cel. Escampes llavors polsegueres, auguri de mort i de vida, t'emportes les fulles cantant a l'atzar i clapes de llum la terra atuïda i voltes de rares escumes als pàl·lids miralls de la mar. Regolfa ta veu per dins de la serra i sonen les balmes d'aquest clamor. Desvetlla't, oh cor de la terra, que viuen i juguen encara cadells de cibeles la ira i l'amor. Trasbalses la pau en ta via. L'esclat de ta febre val tot un seguit de centúries. Què hi fa si en de cop les consum? I fins de les fosses aixeques follia i esborres l'antiga rodera del seny i el costum. Qui ha vist com avui d'ençà la tempesta i aquests diamants amb flors tremoloses d'esglai i aquesta claror com una desfeta ginesta que alegra i endola l'espai? Oh, dia revolt de sol i de pluja daurada, oh, dia esquinçat de sol i de pluja i de vent, mudant-se amb un elm de colors, menyspreant cada inútil durada, desig renovant, desig rebatent. Salut a la tenda donzella que vela son pit, adés borronat, a cada semença que romp la tavella, a qui ja bategui, frisant de senat. Salut a la vida del fons de la força infinita, ja mai destriada pel savi ni dita en cançó, i a la visió en signes volubles escrita, sospirant al lluny en dispersió. Serà que la cuit que els aires trasmuda cridi a la victòria a so de trompetes, de cants i renills? Salut a la pàtria, en saba de segles crescuda. Salut a la pàtria, no encara nascuda, com l'hem somiada els fills.